La comunitat palestina àrab que regeix el Camp de Tarragona s'ha unit per constituir-se en associació, una associació que s'ha presentat en societat aquest diumenge a la tarda a l'antic Hospital de Reus. La voluntat d'aquesta entitat és enfortir els lligams amb el territori d'acollida i impulsar projectes culturals en col·laboració amb les diferents institucions catalanes. D'aquesta manera es vol fomentar la tolerància entre els pobles i a la vegada vetllar pels interessos de la comunitat. L'acte de presentació d'aquesta associació ha començat amb un minut de silenci en record a les víctimes de Síria i Palestina i ha continuat amb els parlaments a càrrec de l'ambaixador de Palestina a Espanya i de la presidenta de l'associació, entre d'altres. També han assistit a l'acte representants de diverses administracions locals del Camp de Tarragona. La nova associació, que aglutina unes 200 persones, desenvoluparà la seva activitat des del casal Despertaferro. És un pas important que seguramente será un aporte a la consolidación de relaciones entre los pueblos y serán un puente de entendimiento entre pueblos y culturas. El local para nuestras actividades son la casal Despertaferro en Reus y apoyan mucho a nosotros y si dicen cualquier cosa, lo que necesitáis, ya estamos aquí. Y por eso ya estoy muy contenta con esta colaboración.